de fer és afirmar un conveni entre l'Ajuntament i Sibavi relatiu a la cessió de viviendes dins el marc del projecte de renovació de les viviendes d'Escanró. 40 viviendes situades dins el bloc d'Escanró amb un valor de 1.400.000 euros aproximadament. Com a contraprestació, en aquesta sessió que s'hi va dir molt pas l'Ajuntament d'aquestes 48 viviendes, nosaltres el que farem serà tornar-li unes viviendes ja renovades quan s'hagi dut efecte a la renovació de tota l'actuació d'Escanró amb un coeficient de ponderació. Té un període d'execució de 8 anys. Jo crec que la vivienda és d'aquella aquí, que és la que es parla també de coincidir plenament, la seva col·laboració entre administracions i que no estan cercant un benefici particular per cap de les administracions, eh? Però que estan cercant l'interès general de tot el que és rentabilitat social.